de Lleó está a punto de comenzar, pero va a misa Valencia la novena jornada de la competición, la Liga. Se ve una novena jornada que el puede ser en una situación excepcional. Ahir va a perder el Futbol Club Barcelona, según clasificado. Si hoy guanya el Pamesa, estará invicto, pero a més a 3 victorias de diferencia de la plaça que ocuparia el Futbol Club Barcelona com a segon en la Lliga CB. Hi ha molt pocs precedents en la història d'esta competició en què, arribant al primer quart de la Lliga regular, el primer tinga tant avantatge respecte del segon. Ahí tenim el tècnic del Lleó, José Luis Olviete. S'ha procedit ja a la presentació de sengles equips. Un Lleó que té nombrosos problemes, no només econòmics, sinó també esportius. Té 2 lesionats, demà de junta d'accionistes. En fi, anirem comentant totes aquestes qüestions, també amb la presència, com cada diumenge, de Fermín Rodríguez. Fermín, bon dia. Bon dia, Artur. Bé, avui tenim un partit en què, sobre el paper, estadístiques en mà, i veient la classificació, juga el millor contra el pitjor. Sí, la classificació i les estadístiques jo crec que mai no han sigut més fidels al que reflexa la realitat, no? I és que el Pamesa València, en teoria, és molt superior al Club Bàsquet Lleó, ho ha demostrat al llarg d'aquestes 8 jornades disputades, i que avui, en teoria, hauria de ser una victòria assequible per al Pamesa València, però ja sabem que en el món de l'esport, i més en el de la cistella, ningú no es pot confiar. Hem d'afegir a més que tant Quique Bárcenas com Ricardo Guillem, un ex de l'Estudiantes, l'altre de l'Unicaja, estan lesionats. Són els 2-4, els 2 pivots baixos del Lleó, i que, òbviament, això encara ha mermat una miqueta més el potencial esportiu d'aquest equip, que, recordem, és l'últim, només ha guanyat un partit en la primera jornada de Lliga més. Ho va fer contra el Canàries Telecom, per 75-62, un Canàries que guanyava el Futbol Club Barcelona, tot i que les notícies que ens arriben, Fermín, suposa que ho contarem ara al descans, és que amb una sèrie de decisions no massa comprensibles del tècnic del Barça, Aitor García Reneses. Ja sabem que estan de moda les rotacions en el món del futbol, i Aitor García Reneses és un dels que va introduir les rotacions en el món del bàsquet a Espanya, i jo crec que igual ahir el Barça va ser víctima un poc d'aquesta superioritat que normalment té el Barça en els seus partits i probablement es van confiar. Ahir hem vist, per cert, aficionats valencians, no, Artur? Sí, n'hi ha un autobús, ara ampliarem més dades sobre aquest tema, un autobús que ha pernoctat a Lleó la nit passada, que de tota manera estan així perquè una volta al mes, sempre que hi hagi desplaçaments llargs, organitzarà el club un autobús, però aquest autobús en concret està subvencionat per tota aquesta gent que veieu ara en les imatges, pel cos tècnic i els jugadors. Hi ha una part del viatge d'aquests seguidors del Pamesa que ha pagat tant Mikhailo Vukovic com els seus ajudants i també la resta de la plantilla. Per cert, parlant de la plantilla, heu vist a Hopkins també, està en disposició d'ajudar a l'equip, no de jugar amb la intensitat ni els minuts en què estava donant suport a l'equip abans de patir una micro, un micro trencament fibrilar, però en qualsevol cas Hopkins s'ha calfat, ahir va entrenar amb normalitat i alguns minuts de segur que jugarà. Tenim ja el 5 inicial del Lleó a la pista, van a jugar Heines, Morales, Alfredo Favón, Oduok i Martín Ferrer. Este és el 5 inicial que presentarà José Luis Olviete, un tècnic molt jove, inclús jo diria que molt inexpert en la Lliga CB, en la qual ha dirigit només 26 partits. Recordem que va dirigir el 90-91 el CAI de Saragossa a partir de la jornada 14 i en la 93-94 també el mateix equip NatWest aleshores, però després de 13 partits va ser substituït per Herb Brown. I ahí tenim també el 5 inicial del Pamesa de València, el tradicional, el típic, el ja conegut, excepció feta de la inclusió d'Alfons Albert per Hopkins, per tant jugaran Rodilla Luengo, Nenad Markovic, Alfons Albert i Tanoka Ver. Baló a l'aire i primera possessió que serà per al Lleó. El baló l'ha recollit finalment Martín Ferrer, juga Heines, marcant jugada amb Morales. Pensat per Nenad Markovic, baló interior per Oduok, un ex del Pamesa València que ha esmaixat de quina manera l'anella del Pamesa. 2-0, primer bàsquet per al conjunt local. Espectacular el revers i l'esmaixada en l'esquerra d'un ex del Pamesa que no és l'únic que està en pista en les files d'Oliete. Alfredo Favón, que aquí veiem defensant ahir a Víctor Luengo, és un altre dels que ha vestit la camiseta blanc i roja del Pamesa. Ahir va Favón, no ha entrat la penetració cistella de l'Aragonès, però hi ha hagut falta personal d'Alfons Albert. Tenim la repetició, recordem que Oduok
s'incorporà al Palmeiras València el 5 de febrer del 99 a substituir el lesionat Rod Sellers, però un mes, just un mes després de jugar 3 partits, va ser substituït de nou per Sellers, ja recuperat de la seva lesió. I després fitxa pel Fuenlabrada en la recta final, substituint Rico Gil, i va col·laborar en la classificació per a Europa del Fuenla, debutant en la Lliga ACB. Per cert, Artur, es comenta que Rod Sellers precisament podria vindre al Lleó per a substituir a Duoc si no comença a funcionar bé. Bé, de tota manera, ahir es comentava això i es publicava inclús en els mitjans de comunicació locals, però Sellers està al Panyol i no s'hi té contracte, i no pareix que el Panyol no tingui la intenció de tallar l'exjugador del Panyol. A tot això, havien Cistella fa bons dos tirs lliures, 4-0 guanya el Lleó, hi ha hagut falta personal ara de Duoc. Fabón, recordem, també va jugar la temporada 91-92, quan l'entrenador era Manu Moreno en el Pamesa, on va jugar 28 partits, 25 de Lliga regular i 3 de play-off. Joan Rodilla, buscant la primera cistella, inaugurant el marcador del Pamesa, la penetració a la mitja distància i per elevació al bàsquet. El de Llíria 4-2 en el marcador, 18-57 per arribar al descans. Ahí tenim Rodilla, tot i l'oposició. Els llenesos que havien tancat molt bé la zona. O Duoc, jugant per a Morales. A l'interior per a Martín Ferrer. Que deixen anar Martín Ferrer. Un home format en el planter del Real Madrid, que va ser campió d'Espanya juvenil. Medalla d'or en els Jocs Mediterranis del 97. Ha recuperat el valor Víctor Luengo, atent a agranar allò que queia en la pintura. Bé, Rodilla. El bloc de Tanoca es juga al triple Rodilla. De nou Víctor Luengo, rebot ofensiu. No ha pogut soltar el balon llarg, clar, recupera Feines. Allà va el base, obrint per a Fabón, el llançament és de 3. Triple. 9-2, guanya el Lleó. Molt bon inici de l'equip d'Oliete. En 2 minuts ha obert forat el marcador. Markovic, davant Morales, penetra Markovic, va deixar per Alfons Albert. Mans blanes d'Alfons, el valor per a Morales. Heines, ha comès passos d'eixida. Espara, es frena. Havia volat o Duoc per damunt de tots. No ha pogut palmellar el Pamesa, que tampoc culminar el contracolp. Ha de frenar-se perquè inicia Rodilla la jugada en posicional. Avui és un dia perquè Tanoca ve rebant més balons del que és habitual, perquè el xoc interior del Lleó està prou minvat, no? Ahí va Alfons Albert. No ha pogut tampoc acabar-lo un contra un. Sí, ja dèiem, Ricardo Guillén i Quique Bárcenas, que diguem-ne podrien ser els dos jugadors en la posició de 4 en companyia de Martín Ferrer d'aquest equip, estan lesionats, de manera que Tanoca avui hauria de tindre un protagonisme especial. Tanoca, que ha començat la primera falta personal i ja ha demanat Niki Vukovic el temps mort. Era d'esperar perquè el començament del Pamesa és fluix, s'està jugant sobretot sense intensitat defensiva i això ho està aprofitant d'un equip que té valor interior per a Tanoca, el primer que rep amb possibilitat de jugar 2 contra 2 amb Nena Markovic. Que li torna el valor a Tanoca, davant Duoc. A tauler i amb problemes per la presència del jugador nigerià, però ha aconseguit en Cistellar 11-4. Jo crec que ahí està una de les claus del partit, no? Que Tanoca force els 1 contra 1 contra Ime Oduok, ja que realment és l'únic 5-5 que té el Lleó i això ho ha d'aprofitar. Falta personal, si l'ha vist bé ara Morós, la falta de Heines en el bloc sobre Oduok, que anava guanyant la seva posició en el pal baix. És la primera falta personal del jugador de Filadèlfia. Estem a 15-25 perquè acaba la primera meta. Jugant el Pamesa. Maluenda a Markovic, finta el triple. Havia entrat Morales a la finta, va jugar l'un contra un. Finalment Albert opta per obrir a Markovic. Ha errat de nou el llançament de 3. No ha pogut treure aquest valor, Fabón. Jugarà 30 segons més en atac el Pamesa València. Està certament espesset en el llançament de llarga distància. Sí, sobretot perquè el Pamesa és l'actual líder de la Lliga ACB
en percentatge de 3 punts, amb un 48%. No només això, sinó que a més en la classificació de triplistes, on hi ha falta personal de nou de feina sobre Tanoca Bert, Berni Álvarez i Nena Markovic estan entre els 10 millors. Markovic, jugant amb rodilla, talla amb el bon de la zona, opta per la penetració el base del Pamesa i ha rebut la falta personal de Martín Ferrer. Segona falta personal de Ferrer, també ne té dos Heines. Dos tirs lliures per a Nacho Rodilla. Ahí tenim a Martín Ferrer. Deixant-se d'una falta claríssima, ja que ha colpejat en la mà a Nacho Rodilla, ha caigut en la finta i el de Lliri ha forçat molt bé la falta personal. Nacho Rodilla que encapçala, com sabem, la classificació de màxims anotadors de la Lliga CB en l'apartat de jugadors espanyols, que només ha baixat una volta des 10 punts, va ser a Fuenlabrada, va fer-ne 8, però que ja ha superat 4 voltes en aquests 8 partits anteriors els 20 punts en el seu caseller. Morales, deixat per Oduoc, deixa espai Tanoca, sap que no és un bon llançador. Es juga el llançament Morales, serà de 2. 13-6 en el marcador. 14-19 per arribar al descans. Es manté l'avantatge de 7 punts del Lleó, que recupera un baló mitjançant Oduoc. No és la primera volta en què un baló picat interior acaba tocant-lo amb la mà el defensor i emportant-se. En Heines ha trobat espai i ha falta personal de Maluenda. I ahir no sabem si és un canvi tàctic en defensa del Pamesa, ja que en esta ocasió ha sigut José Luis Maluenda qui ha estat defensant a Jonathan Heines. Tir lliure per al base del Lleó. Qüestionar també, ha errat el primer. En concret, Heines, un 60% només d'efectivitat en els llançaments de tirs lliures, en el que portem de temporada, n'ha convertit 29 de 47. Comptant estos dos. 14-6. Joan Rodilla. El bloc és del fons, el persegueix Morales. Tampoc és Heines qui està defensant Rodilla. Sembla que els dos entrenadors volen reservar els seus homes per als atacs. Sí, també perquè Heines té ja dos faltes personals. Hi ha hagut una nova falta d'Oduoc, en este cas també és la segona. Tres jugadors del 5 inicial del Lleó amb dos faltes personals en 6 minuts i mig. A més, és la sexta d'equip. Dos faltes Oduoc, dos Heines i dos Martín Ferrer. Aquestes coses també valen al final, eh? Rodilla Vázquez. Jo crec que és una tasca de desgast que ha d'anar fent Tanoca Bert i també Alfons Albert, no? Perquè el xoc interior del Lleó vagi minvant a poc els seus efectius. El bloc de favor per a Martín Ferrer. L'ha passat bé Alfons Albert. Ja tenim Martín Ferrer. Obre per a Morales. Es troba amb Bert en el seu camí. Llançament complicadíssim. Recupera el baló Oduoc en el rebot ofensiu i a falta personal d'Albert. La segona. Alfons Albert, que avui té una oportunitat important per a ell, perquè ha de demostrar que pot ser titular i que pot tindre màxima responsabilitat en aquest equip. Ja ho ha demostrat en moltes ocasions, però avui especialment perquè ell és de titular després de molts partits. Ha demanat el canvi Tanoca, eh? Ha demanat el canvi Tanoca, que es queixa. No ho podem veure ara en aquestes imatges, però se n'ha anat a la banqueta per a reclamar la presència d'un altre jugador en pista. Crec que pareix que ara s'ha recuperat. Està Hawkins preparat.
Volem finalment per qui entra, si per Tanoca o per Alfons Albert. Jugant Maluenda. Maluenda en posició de base. Tenim Rodilla, el 2 contra 2 ara amb Alfons Albert. Passes, passes. S'ha precipitat Alfons. 15-8 en el marcador. 12-35. Per arribar al descans. Favon. Amb Boduc. Feines. De nou Favon. I ja ha manat que puja a fer el bloc a Boduc per a jugar 2 contra 2. Ahí tenim en el mà a Boduc. Això són passes també. Efectivament. I es retira Alfons Albert. Entra Bernard Hopkins per a tirar una maneta. Donat a més que les coses no estan gens clares en este partit, més bé complicades, 15-8 guanya el Lleó. Rodilla davant Morales. Tanoca. Tanoca ha buscat un contra un i el cos d'Oduoc. Bàsquet de Tanoca. A poc el Pamesa sembla que va agafant el trellat que no havia aconseguit trobar en el començament d'este partit. Martín Ferrer. Levantant Morales. Caínez es juga el triple. Caló que no entrarà. El rebot és per a Bernard Hopkins. I crec que no han volgut assenyar la tercera del grup. Sí, la podrien haver jugat. Ha entrat amb tota pel rebot ofensiu. La mesa que si aconseguís culminar este atac estarà molt a prop ja del seu rival en el marcador, Markovic. Markovic encara no ha estrenat el seu casteller. Ahí està Markovic, optat per llançament complicadíssim en l'1 contra 2. I a punt de recuperar Rodilla, ho ha fet. Quin embolí que s'han fet entre Markovic i Hopkins, quina llàstima de valor. Que de nou serà per al Lleó i demana 3 morts José Luis Oliete. Amb 15-10 en el marcador i més de 10 minuts, quasi bé 11. Per arribar al descans. Hem vist la falta d'enteniment per partit. És el millor equip en percentatge de llançaments de 3, el millor atac, la quinta millor defensa, l'equip que més valoració rep, òbviament, i l'equip que més assistències dona, amb una mitjana de 13,75 per partit. Òbviament el líder també encapçala algunes de les classificacions estadístiques de la competició que ens serveixen també per a recordar com evoluciona l'equip al llarg de la temporada. Oduok, per a Feines, passes de Feines. Que no s'han xiulat, Martín Ferrer, baló interior per a Nigeria Bàsquet. Hi haurà falta personal de Tanoca per la segona. Ahí ha faltat un poc d'intensitat defensiva de Tanoca. S'ha deixat guanyar massa fàcil la posició en el cor de la zona. I ho ha aprofitat, a banda que la personal de Tanoca no ha sigut contundent. I ha deixat que aquest jugador nigerià anotarà amb facilitat. Ha errat el llançament lliure, però el valor li ha caigut a Martín Ferrer. Frena Feines, Morales. 10-10, torna a tindre un avantatge còmode de 7 punts el Lleó. Amb la possibilitat d'augmentar-lo en esta segona oportunitat després d'errar el llançament lliure. Oduok, ahir el tenim jugant 1 contra 1 amb Tanoca. No ha entrat en el primer esforç, el rebot el lluitava Hopkins. El valor serà per al Pamesa. Després que no el poguera controlar Martín Ferrer. Tot això estem veient una clara diferència d'intensitat dels dos equips. El Lleó s'està jugant la vida i el Pamesa, com deies tu, a poc va clavant-se dins del partit, però encara lluny del nivell al qual ens té acostumat. Ha pogut insistir a Hopkins, ara sí. Després que Tanoca espera amb el rebot i li donarà aquesta meravellosa assistència. Morales. Passa 12, més 5 per al Lleó. Martín Ferrer, en favor. El valor que ha passat ja per tot el joc exterior de l'equip. Torna a jugar-ho duo amb Tanoca. Martín Ferrer, bàsquet.
És un home que té bona mà, que coneix molt bé el xoc i és un home valuosíssim per a estar en qualsevol equip de la Lliga CB. Ahí tenim Hopkins. La penetració de Hopkins. 19-14 en el marcador. Apenas si se li noten resialles a Hopkins del microtrencament fibrilar que va patir en el partit contra l'Unicaja. Se va impedir jugar a Tula. Però el treball dels components del cos mèdic del Pamesa funciona a meravella. Tant del fisio com del metge. Per a recuperar el jugador. Tenim l'últim bàsquet d'Oduoc. Manté els 7 punts d'avantatge. Es juga el triple Maluenda. Llançament de 3. Triple. Triple de Maluenda. Li feia falta al Pamesa a trencar també d'alguna forma. La roïna estadística acumulava en el llançament de llarga distància amb un triple com el que ha aconseguit Maluenda. Estan en 1 de 4, un 25% en tirs de 3 per un 60. 6 de 10 en tirs de camp. De 2. Favón. Pedrada de Favón, el balón espera a rodilla en el rebot. Ha de seguir el xoc, el balón pegat en el suport del tauler, pot continuar per tant. L'ha provocat la falta personal a Nacho Rodilla en la penetració, és d'Alfredo Favón la primera. La pedrada de Favón en l'anterior triple, fluixeta, eh? Pista ara Chagoyen, se'n va Oduoc per a donar-li uns segons de respir. Chagoyen, recordem que és un jugador andalús, va formar en el planter del CAC San Fernando, però que està així des de la temporada 96-97. Sona la pivot, no molt alt. Però és un excel·lent atleta, Artur. L'any passat en l'All-Star de Múrcia, en el partit de les estrelles, ell jugava en les promeses amb Félix Herraiz, Rubén Burgos i José Luis Maluenda del Pamesa, i ell va ser el jugador que millor valoració va tindre, i és un especialista en les esmaixades. Va participar, per cert, en el concurs de la Lliga ACB, molt dignament. Ja està el Pamesa ficat de ple en el partit. Va bon, fins al llançament davant Maluenda, no entrarà. El rebot assegut per a Hopkins, 21-19. Ja té el Pamesa valor per a empatar. O inclús per a ficar-se per davant, si el llançament és de 3. 21-19. 7-33 per arribar al descans. I el lleó en zona. El lleó s'ha clavat en zona 2-3. Sí, l'absència d'Oduoc jo crec que fa que Oliete disposi d'una zona per a tancar un poc i ser rebot, i també per a forçar els llançaments del Pamesa de fora, que fins ara no estava massa encertat. Ahir Malu ha tingut de nou la possibilitat de ficar per primera volta per davant del Pamesa. Heines se'n vol anar fins la cuina. I passes. Passes de Heines, que no s'ha atrevit al llançament davant Rodilla. Ha volgut deixar el baló enrere i li han xiulat. Estos passes que ara volen. Això és el millor que li podria haver passat, perquè si no el baló era per al Pamesa en contracolp. Així que... segurament no eren passes, però més val que li hagin xiulat a d'ell. Quin baló de Tanoca per a Malu. Assistència perfecta, funciona el tàndem. Tanoca-Maluenda, 21-21. Partit empatat, el Pamesa està dins, a falta de 6-40. Joan Heines amb Martín Ferrer. La cuina, Balop, que ha aconseguit en cista i el Martín Ferrer en ella passada. És que Tanoca amb dues faltes personals tampoc pot permetre's ara, abans del descans com a mínim, corren la tercera. Jugant Maluenda, Markovic, es juga el triple, Markovic, pum! 23-24, per primera volta el Pamesa està per davant. Ja era hora que el Pamesa encertara des de la línia de 3 punts. Jo crec que això farà que Oliete es plantege i se sona 2-3. Si el Pamesa comença a enxufar des de fora...
Reines, va a ganar Sergis la cuina, el valor rebotat en la anella, el rebot per a Hopkins, corre Maluenda, ho fa també Markovic, atenció a Nenat, no ha pogut culminar el contracolp, reboteja Chagoyen, corre també Reines, Morales fins la cuina, bàsquet. Morales. 25-24. Torna a estar per davant el Lleó. Es prepara un doble canvi en les files del Lleó. Va entrar per primera volta Marc Caccini. També ho farà de nou Odul. Ha tocat ara Favon. El valor anava dirigit a Markovic. Ja hi tenim el doble canvi. Abans haurà de culminar el pa més a esta possessió. Hopkins. Hopkins no ha pogut culminar. Chagoyen al rebot. Corria Morales. No l'ha vist Keynes. Penetració del base. S'ha frenat en un llançament a mitja distància. Corre el Pamesa, Tanoka. Quin tal de Favon. Aquestes coses són les que fan créixer a un equip. Tap de Favon a Tanoka, a veure. Difícilment el tornarem a veure. Martín Ferrer. Chagoyen. Ha aconseguit en Cistellar, ficava la mà Ferrer, el rebot per a Hopkins. S'ha notat l'entrada de Hopkins en el tancament del rebot defensiu i a partir d'ahir Pamés ha pogut equilibrar les coses. I Hopkins, que ja és el màxim rebotejador del Pamés amb 4. Ahir tenim a Hopkins, bàsquet. 25-26. No està físicament Hopkins, després de no haver entrenat en una setmana, tal volta a nivell de la resta, però si està recuperada la seva lesió, som segur, a tot risc. Jugant ara de nou el Lleó Ferrer, enduent-se cap a dins a verd i encistellant amb facilitat. 27-26. Estan carregant també els Lleonesos el joc sobre el defensor de Tanoka. Busca provocar-li la tercera falta. I Tanoka no està molt per la llavor de continuar amb la intensitat amb què ha començat. Nenat, el llançament de 3. No entra tampoc, rebot per a Hopkins. Tercer esforç de Tanoka. No hi ha manera de fer una cistella fàcil. Eines, davant rodilla. S'ha botat el baló en el peu. I 2 de 7 en llançaments des del 6-25, un 28% només per al Pamesa. Hopkins, davant Chagoyen, obre per a Malu, llançament de Malu, bum, triple, 27-29, més 2 per al Pamesa, a 2-38 per arribar al descans. Ja temps mort de José Luis Oliete. Tècnic, que recordem, ha estat a la Lliga Eva i l'Alep les 4 últimes temporades amb el Mahó. Abans de fitxar en el Club Bàsquet Lleó, ha sigut segon entrenador de Manel Comas, de Xuxi Carrera. Inclús de Moncho Monsalve, en l'equip aragonès. 27-29, Fermín. Sí, Artur, que el Pamesa, una dada significativa, com comentaves tu, l'entrada de Ben Hopkins ha sigut fonamental per a capgirar la dinàmica del partit i només en rebots s'ha triplicat l'entrada de Mr. Imán. Ha capgirat aquesta superioritat que fins a aquest moment tenia el club d'Oliete en la parcel·la rebotejadora i ja mana el Pamesa 13-15 en els taulers. I és que Hopkins, com deies tu, és fonamental en el Pamesa València per tot, per la seva capacitat per a jugar 1 contra 1 i també per la facilitat que té per a rebotejar. En triples ahir tenim un 50%, 1 de 2 per al Lleó, mentre que el Pamesa València està encara lluny del seu millor percentatge amb un 3 de 8, un 37%. És a dir, que no està bé el líder en esta parcel·la, el millor canoner
de la Liga CB desde la línea de 6-25 y así a Lleó. Recordem que esta setmana, afortunadament ja per a l'equip, no hi ha competició europea, no hi ha Copa Saporta. Després d'este partit, el València tindrà tota una setmana per a treballar amb més tranquil·litat de la que ha tingut fins ara, abans d'afrontar el seu partit contra el Gijón. Recordem que ara venen 4 partits importantíssims que no admeten de relaxació en qualsevol dels compromisos, perquè el València ha de jugar contra els 4 últims en aquests moments de la classificació. Lleó, Gijón, Lobos Cantabria i Breogán, de manera consecutiva. Ahí tenim Hawkins de nou, ja està erigint-se com el màxim anotador del Pamesa també. 27-31, més 4, i crec que fins així ha arribat el Lleó. I també tercera assistència de Tano Cabet. Juan Heines amb Alfredo Favón. Després de 4 temporades en el Granada, ha tornat a la Lliga CB en el conjunt lleonès. I passos novament a Heines, eh? Sí, sí, passos a Heines. La veritat és que és complicat, és difícil veure un partit que es jubilen tantes violacions del reglament com este. Oliete reclama... la validesa de la cistella de Heines, però... sí, són passes. Són passes claríssimament. Rodilla, el llançament de 3. No entrarà. 27-31. Era importantíssim aquest llançament per acabar de rematar la feina en este primer període. Baló interior per a Chagoyen de Favón. Hi haurà falta de Hawkins. La primera. I la sexta d'equip. A punt d'acabar la primera meitat. Ja una certa hilaritat contra els àrbitres ja dels espectadors. Després dels passes assenyalats a Heines, però és que ho hem vist i era. D'alguna cosa s'han de queixar, no? Sí. Perquè veient el nivell del club bàsquet Lleó, es fa difícil pensar que aquest equip no vagi a patir molt d'ací a final de temporada per a mantindre's. I és que és un equip massa jove. Baló per al Pamesa per haver invaït la zona. Martín Ferrer i a canvi entre Berni Álvarez per Nena Markovic. Amb 27-39 el marcador i a falta d'un 12. Esperem que Berni no tinga el virus este que està afectat al Pamesa des de la línia de 6-25 i mantinga el seu percentatge el micrones. Per cert, així el Lleó és que està en plena recomposició de la seva plantilla, una plantilla que, òbviament, no és de suficient qualitat com per a mantindre la categoria. Atenció, Maluenda, llançament de 3 de Maluenda. Més 7 per al Pamés, estem a menys d'un minut per acabar. Ja deia que pensava que fins a fa un minut havia arribat el Lleó, fins que el Pamés ha agafat 4 o 5 punts d'avantatge i previsiblement... encara que Heines intenta agotar ara la possessió, com no hi hagi una eixida fulgurant com en el primer període del Lleó, en el segon, el Pamesa vaig agarrar el carrereta. Marcaccini, fintant, obrint per a Heines, s'acaba la possessió, ha tirat el baló a l'anella, en compte de llançar, ha tirat el baló. I s'ha xiulat, lluita. Tan adormit la possessió Heines que al final se li han acabat els segons. Hi ha temps mort. Li quedava una a Mihailo Vukovic. Així que l'entrenador del Pamesa disposarà ara, si el seu equip recupera el valor, de 26 segons per esgotar el primer període. Pues que ajudaria a Oliete a millorar sobretot la dosi de talent, no? És que hi ha una segona opció a més, i és fitxar a Lucas Victoriano, si finalment ho té el passaport espanyol i juga com a comunitari. I es barreja també la possibilitat de fitxar els dos, a Sellers i a McCaskill. Sí, prescindir de Jonathan Haynes, que la veritat és que no està rendint al nivell que mostrava fa unes temporades a l'Ourense. Allí estem veient estadístiques dels rebotejadors. Com deien, Bert Hopkins, molt encertat en esta parcel·la, 5 rebots, amb 3 d'Oduoc, Alfredo Favón i Tano Caber, que no està especialment encertat avui a l'hora de capturar balons.
Y ahí la mala sort del Lleó, que reflectís fins i tot en imatges comissions, no? Que el balón no vol entrar de cap manera. El balón se la queda finalment el Lleó, que esgotarà este primer període, 20 segons queden ara. Recordem que guanya el Pamesa de 7. I ahí Deben Heines, el centre del camp, botant la pilota i esperant. A què? Perquè ja falten 7 segons només. Inicial un contra un, ja falta personal de Nacho. Li ha ficat la cama i li ha provocat la caiguda a Jonathan Hines. Clar, és que a més és que el Pamesa no tenia les faltes personals, mira si li hagi mal la cosa. No, és una falta clarament estudiada i feta a consciència. Chagoyen, s'ha esbarat. S'ha xiulat falta personal. És la tercera, no, de Hopkins. Primera de Hopkins. Amb un segon i tres dècimes, dos tirs lliures per a Chagoyen. Ahí tenim la potència física de Chagoyen, que tot i haver perdut un poc l'equilibri, ha tingut força en les cames per a pujar el valor i treure aquesta falta personal. La primera entrada, allà va el segon. Oh! Un valor que s'havia emportat Chagoyen per damunt de tot. S'ha acabat el partit en el seu primer període. 28, Lleó, 34, Pamesa, València, tot i el mal inici de partit de l'equip de Mihajlo Vukovic. L'entrada de Hopkins ha sigut fonamental per a acabar dominant el rebot i imposant-se al descans per 6 punts en el marcador. Tot i que el públic no està massa d'acord amb l'actuació d'Amorós, Vidal i Requena. Passem en la fase regular, la qual cosa li permetia tindre un matalàs de 3 victòries respecte del segon classificat del Barça, que va perdre ahir a les Palmes davant el Gran Canària. Fins així hem arribat des del pavelló de Lleó en el primer període. Anem a tornar, òbviament, quan estigui a punt de començar la segona meitat. Vos ho heu passat bé? Són les 9 jugades que setmana a setmana podeu disfrutar en el nostre espai de bàsquet de 7:30 a 8, tots els diumenges. I avui de qui anem a parlar? Més sensacions fortes, perquè és de Rocketman, l'home coet de la Lliga CB, qui és Nathaniel Hicks, millor jugador d'esta passada jornada, de la jornada número 8. Un home capaç de fer i protagonitzar accions tan espectaculars com esta en ella passada. Sensacional este aler de 2'01, 98 quilos, nascut a Tarboro, Carolina del Nord, el 21 d'octubre de 1970. És a dir, que dijous va ser el seu aniversari. Felicitats, i que forma una parella extraordinària amb qui? Amb la Pantera Rosa, el nostre benvolgut i ben admirat, que és Tim Perry. Ahí tenim un home capaç d'esmaixar, de volar a propulsió i també de buscar les avantatges i trencar la porta rere, com així, un tap de Tim Perry. I que bé, com no, accelera, vola, vola aquí el Rocketman, l'home coet de la Lliga CB, Nathaniel Hicks. Esta setmana passada, 29 punts, amb 8 de 13 en llançaments de 2, 3 de 7 en triples, 4 de 7 en tirs lliures, 7 rebots, 5 assistències, 2 recuperacions i 9 faltes rebudes, per una valoració total de 37 punts. No està gens malament. Uf! Quina esmaixada. És un home potentíssim, un home superatlètic que bé es podia dedicar a una altra modalitat esportiva, ja que té unes cames. Vegin vostès quina rapidesa de mans. També poc egoista, fa jugar els seus i connecta perfectament ja en la seva primera temporada en la nostra Lliga ACB amb el públic de Manresa, que disfruta amb els seus moviments espectaculars. Li agrada també postejar. És esquerrà, com hem vist, té bona mà, no és un gran tirador, però atenció, perquè fa coses com esta, passen-se els cinturons de seguretat. Quina esmaixada davant l'estudiant, davant el profe Vandiver. Nate Hicks, un home amb una força física tremenda. Quasi trenca l'anella del Palau d'Esports de Madrid. És el número 14, no s'oblide, perquè protagonitzarà al llarg d'esta setmana jugades com esta. No s'ho perden. Avui en el programa de 7:30 a 8 en l'espai de bàsquet que presenta Xavi Blasco, tindrem les millors jugades.
Así al costat del pavelló està fent-se també un estadi nou per a la Cultural Leonesa. I com el bàsquet no torna a assentar els seus arrels, jo podria quedar-se sense equip d'elit, si continuen les coses així. Ja tenim els dos cincs inicials de la segona part en pista. Nacho Rodilla amb Aluenda, Hopkins Tanoka i Berni Álvarez en el Pamesa València. Heines Morales, Pavón, Martín Ferrer i Oduok en l'equip lleonès, que tindrà el primer valor de la segona meitat. Recordeu, 28-34. Amb Messi s'inicia el segon període del conjunt València. Jugant Heines. I el Pamesa en un 3-1. En zona. En un 3-1. Sí, o 3-2, no sé. Ara ho veurem millor. 3-1 me dona la sensació des d'ací. Però canvien de vegades, sembla una... Oduok. Oduok ha volgut deixar caure el valor de dalt per avall. Ha rebotat en l'anella i s'ha eixit. Rodilla. Penetració fins que ha pogut traure el valor. I el bàsquet fàcil de Maluenda. Primera cistella a la segona meitat. Primera cistella per al Pamesa. Augmenta la renda. I és una zona d'ajustes la que està fent el Pamesa. Una zona que li agrada molt a Miki Vukovic. Jo crec que aquesta pot ser ja la puntilla definitiva per a l'equip lleonès. Falta de Tanoka. La tercera. Ahí la tenim. Martín Ferrer és un autèntic mestre en el treball brut. Oduok. Heines. Manté el Pamesa a la seva defensa. La canvia finalment a individual. Pavón en la penetració. S'ha de frenar davant Tanoka. Obri per a Heines. 15 segons li queda al lleó de possessió. Joan Morales. Morales busca la línia de fons. Remunta per a Martín Ferrer. El llançament. El rebot per a Oduok. Bate. És un portent físic, este nigerià. Sí, és una roca. Mira la musculatura que té. I ja en València va demostrar una capacitat increïble a l'hora de rebotejar i defensar. Tenim defensant Tanoka. Valor per a Tanoka, que no ha pogut acabar d'agafar. Però li ha caigut a Hawkins. Inicia la jugada de nou. Nacho Rodilla. Rodilla volent jugar amb Tanoka, el 2-2. Es queda amb Oduok, Tanoka, bàsquet. Que poques vegades ha fet este moviment Tanoka per avui, és a dir, buscar-lo contra un, tractant d'imposar-se a Ime Oduok, i és que només n'ha fet 5 llançaments de camp, que per a Tanoka per en són poc. Joan Morales es juga el triple. I el valor és de nou per al conjunt local. No li agrada massa com va la segona part a Oliete, que ha demanat temps mort. 30-38. Més 8 per al Pamesa. 10-31 per a la fi del partit. Crec que la victòria està suficientment encaminada. En total, ja hem vist també en el temps mort com Oliete explicava als seus homes com atacar esta zona d'ajustes del Pamesa i el seu deia, no? Ataqueu com si estiguereu atacant una zona normal. Allà hi ha Martín Ferrer. Martín Ferrer davant Hopkins i Tanoka i li ha tret la falta personal al primer. La tercera. Problemes ja en el joc interior per a l'equip de Vukovic. Estem a 10-13, 3 faltes Tanoka, 3 faltes Hopkins. Llançaments lliures per a Martín Ferrer. Ha entrat plorant, però manté les constants del primer període del lleó, eh? No està gens fi en el llançament a peu que. Nova errada del pivot del lleó, però el valor l'ha recuperat Oduok. Heines. Talla Morales la zona. No Heines, però Morales es juga el triple. El valor que no entra, de nou Martín Ferrer al rebot. Bàsquet fàcil a més. La desesperació de Miki Vukovic. Es col·loca 5 punts l'equip d'Oliete.
al Pamesa li falta intensitat avui i això és el que li està donant vida a un equip prou inferior com és el Lleó. Maluenda. Maluenda s'havia quedat quasi sense angle, ha pogut treure el llançament, rebot per a Morales. I Nacho Rodilla, que ja va guanyant el reconeixement públic i també en elogis. Al respecte del que comentaves tu de si són els millors jugadors de la Lliga, ja ho ha dit Maliković. I l'altre dia a Oliete, quan li preguntàvem per si el Pamesa era Rodilla i altres quatre, o per si hi havia que tenir una especial atenció sobre el base de Lliria, va dir que no, no, que el Pamesa no és Rodilla, és un Rodillo. Pum, triple de Perni Álvarez. Que ja han vist que ve avui vacuna contra virus. Primer llançament que fa des de la línia de 6-25 i en tot el partit, i primer bàsquet. Morales. L'anterior per a Duoc, la mitja volta de Duoc. El valor que no ha entrat, rebot, Hopkins. Corre Maluenda. L'acompanya Hopkins també, ahí tenim el pivot nord-americà del Pamesa. A la remant Guillé, segon esforç. Hi ha falta personal. De Duoc. La tercera. ...33-41... Pot el Pamesa amb estos dos llançaments aconseguir el màxim avantatge del partit, més 10... I Hopkins, que ja està en 7 rebots, i Berni Álvarez, que hem vist que convertia el seu triple número 17... de 24 intentats, és a dir, quasi en un 70%, que jo crec que és un percentatge espectacular. Això és difícil de mantindre. Percentatge en llançaments de 3 d'un 70%. Espectacular, Berni Álvarez. El millor de la Lliga. Percentualment parlant. Més 10 per a Pamesa. Màxima diferència. Duoc la rebaixa 8. Davant Tanoca. Defensa testimonial, de Tanoca. Sí. No està buscant els contactes a Mimeu Duoc, que és un home molt dur. En atac sí, ahí el tenim lluitant, treballant-se la posició, però en defensa la veritat és que està flotant tot el partit. Rodilla. I jo no sé si li han fet falta a Nacho, però el valor l'ha tirat fora a Nacho. Se li ha escapat de la mà. Una altra cosa és que hagi rebut una falta. Que podria ser de Martín Ferrer. I és que de vegades el gran rendiment que està donant Nacho també té això, que els àrbitres te respecten més i un poc queden encisats per la màgia de Lliria. Duoc de nou davant Tanoca, bàsquet Duoc, que està en 13 punts i 5 rebots. Però ahí tenim com Tanoca fugís del contacte amb Duoc. Està flotant. En defensa ja tenim Hopkins, davant Martín Ferrer. Hopkins obre espai, ha errat el llançament, el rebot de nou per al nigerià. Està omnipresent en esta fase de partit. Feines per a Favon. De nou Feines. Cuenta Morales. Duoc busca el cos de Tanoca. Ara havia esgotat el dribbling, obert per Favon, 4 segons de possessió, se li acaba el temps. Al Lleó i el llançament ixe de Heines provocarà el contracol del Pamesa. Quina llàstima que Berni no hagi agafat el valor a la primera. Quina llàstima que Berni no hagi pogut culminar aquest contracol. I com està Oliete? Està fora de si. Jugant Nacho. Per a Maluenda, finta el triple, penetració, es clava, tap espectacular de Morales. Feines, obri per a Morales, triple. 40-43, s'ha tornat a ficar-se en el partit del Lleó. 10 punts tenia el Pamesa després de 2 tirs lliures de Hopkins fa minut i mig. Esport. Fins a la cua tot es mou. I s'ha xiulat ara falta personal de Bernal Hopkins. Atenció, que és la quarta.
Demsmore que demana Mihajlo Vukovic. Cuarta falta personal de Bernard Hopkins. Claro, hi havia hagut una confusió, perquè al final no s'havia demanat Demsmore. Havien acudit tots els jugadors del Pamesa cap a la banqueta de l'entrenador bosnià. I l'únic que s'havia demanat és el canvi, la substitució de Hopkins. Finalment entra Alfons Albert. El pivó del Pamesa s'ha hagut de sentar amb quatre faltes personals. Tres netet amb Betano Caber. Ha jugat Morales. Amb Oduok. Oduok volia deixar per a Martín Ferrer. I ara qui protesta és la banqueta del Pamesa, que reclama que l'últim a tocar podria haver sigut Martín Ferrer. I ha entrat Víctor Luengo en pista després d'estar molts minuts sentat. I és que el Pamesa necessita un poc d'intensitat, no? I qui millor que el Capi per a donar-li aquest nivell de força i de ganes a l'equip. Falta personal d'Oduok, també la quarta del pivot nigerià. Importantíssim, perquè ell és el que està un poc assumint la responsabilitat en atac. Però com s'ha trabat el partit. Recordem que Víctor Luengo havia jugat els primers minuts, 3 minuts i 58 segons concretament a la primera part, i que ja no havia tornat a entrar fins ara. A falta de 12-15 per a la conclusió del partit. Quina lluita ara entre Tanoka i Oduok. Ahí tenim a Nacho, pressionat pel propi pivot nigerià. Luengo obrint per a rodilla, la penetració de rodilla. Valdrà la cistella, falta personal del Fredo Favón. I ahí està Nacho. Quan les coses estan complicades, apareix Renais, encara que semblava que estava adormit. Nacho rodilla per a assolir responsabilitats en jugades decisives. 40-45 i un tir lliure per al de Llíria. Se'n va Oduok, entra Chagoyen. Bàsquet de rodilla, més 6 per al Pamesa. Once i 50 per a la conclusió del partit. Jaines, allà en Favón, el Pamesa de nou en zona. Morales a punt de perdre, havia tocat el valor rodilla. Ha recuperat Chagoyen. Jaines, 11 segons de possessió només per al Lleó. La penetració per la línia de fons, obrint per a Favón, el llançament és de 3. El rebot per a Víctor Luengo. Ahí veu el corredor rodilla. Que bé que havia buscat Nacho posant el cos, la falta personal. De Chagoyen. Dos tirs lliures. Ja de nou tens mort. 40-46. L'avantatge del Pamesa pot créixer encara amb els llançaments de rodilla. Havia aconseguit rebaixar de 10 a 3 la diferència del Lleó. Però de nou rodilla amb l'aixa. Donada la situació del Lleó, podria haver-se esperat una victòria més còmoda. Sí, però mira, el Lleó està traient profit dels nous rebots ofensius que ha capturat pel 5 del Pamesa. I és que Europa hi està fent molt de mal, no? Estava fent molt de mal fins que ha estat en pista. Jo crec que la seva quarta personal va perjudicar molt a l'equip d'Oliete, i ara inclús els xiulits, l'ambient que anen pujant en el pavelló de Lleó, i jo crec que això va fer que el Pamesa es clave definitivament en el partit i trenqui el marcador. Pareixia que les coses no se li podien ja complicar al Pamesa, però amb un equip de circumstàncies com el que ara té en pista José Luis Oliete, que ara va jugar amb Alfredo Favón de 4. I ha remuntat ni més ni menys que 7. S'ha entrat ara Ignacio Urdín. Ha sortit per primera volta en el partit. Així que després de
La cistella de rodilla va a jugar a Ordín, Morales, Jaines, Favón y Martín Ferrer el Lleó. Favón ha perdido el balón davant Víctor Luengo, se va a rodilla, la falta personal, el resumen incorpora a Ordín. Torna Nacho Rodilla, la línea de tiros. Nacho Rodilla, que està entre 13 punts, empatat amb José Luis Maluenda, que ara ha estat a la banqueta, i que amb els dos llançaments lliures podia convertir-se en solitari, en el màxim anotador del partit, ja que Imeu Duo, que està en 13 punts. El primer que sí. El segon que també. 40-50. Torna a tindre el Pamesa. 10 punts d'avantatge, la màxima. En este partit, i això podria ser perfectament, però sense cap problema, un equip de la Lliga LED, el que ara té pista el Lleó. Favón estava en la LED, Morales estava en la LED, Martín Ferrer també ha jugat en ella, el base és un xaval de la casa, Ordín, i amb un americà, Jaines. Ahí tenim Ordín. Jugant en el pal baix amb Martín Ferrer. La falta personal d'Alfons Albert. La tercera. I podia sentir jo des d'ací els crits de Miki Vukovic a Alfons Albert. Martín Ferrer en la línia de tirs lliures. Manté. Un 42% per al Lleó. Un desastrós percentatge, el Lleó, des de la línia de tirs. 6 de 14. 7 de 15, no arriba ni al 50. I el Pamesa, que enguany no estava especialment encertat des de la línia de personal, avui sí que està en un 11 de 11, un 100%. Ha buscat el Josio Liete de major intensitat defensiva, amb la presència de 4 jugadors baixets. Veurem Luengo, que ha rebut la falta personal. El Heine serà la tercera. No, no, li l'han xiulat finalment a Ordín. La falta era d'Ordín, és la sexta d'equip. La porta enrere de Berni Álvarez, ha hagut de traure el balón fora. Berni amb Víctor Luengo, de nou Nacho. La banda i Heine és Ordín defensant Berni Álvarez i Morales Víctor Luengo. Ahí tenim Berni. Baló interior per a Tanoca. Tanoca. Ha errat el llançament. I es queda el rebot Morales. Corre Ordín. De nou Morales. El llançament de Morales no entrarà. Rebot per a Heines, poderós. Baló mort que li cau a Ordín. Ja, home, que este equip tinga més superioritat que l'anterior en el rebot seria clamorós. Lançament triple d'Ordín que no entra. Rebot per a Nacho Rodilla. Es prepara de nou Duoc. 41-50. Més 9 per a Pamesa. 9-18 per a la fi del partit. Berni, el llançament de 3. Rebot de nou per a Ordín. Que ha tropeçat amb Heines. Ha caigut a terra i ha falta personal ara de favor. La tercera. Esta imatge jo crec que parla de com estan les coses en el Lleó, no? Es recupera un baló i un embolic entre dos jugadors, una topada, li dona una nova opció al Pamesa. Entre els jugadors del mateix equip el perden. Se'n va Favón. I entra Duoc. Nacho, davant Heines. Jugant amb Alfons, baló, pivot, pivot. Tanoca volia tornar-li el baló al valencià de Torrent. Ha recuperat Heines. Heines volia anar-se fins a la cuina. Ha vist Morales. El llançament és de 3, triple. 44-50. El Pamesa està clavat en el 50. I estem a 8 i mig per arribar a la fi del partit. Novena jornada de la Lliga ACB. Que per al Pamesa, si guanya, pot suposar ja pràcticament la classificació virtual per a la Copa del Rei, entre altres coses. La penetració de Berni dins. Que bé amb l'esquerra. 44-52.
i superant Nacho Ordín, que està defensant el que és un base, ha aprofitat el seu major cos per anar-se'n cap a dins. Joan Morales, amb Duoc, Reines, pensament de Reines, bàsquet. El lloc que ha arribat ja a les 7 faltes personals, a partir d'ara són totes de llançament. 4 faltes ha fet el Pamés en la segona mitjana. Falta de Reines, la tercera. De nou rodilla a la línia de personal. Ja ha anat 9 vegades a la línia de personal i Nacho encara no n'ha errat cap. I anirà més voltes, segur. Allà Nacho. Primer dins. El rebot d'Anoka i Alfons Albert. Quilos i centímetres. Les posicions interiors del Pamesa. I Artur, Nacho, que ja està un punt només, un puny un poc més, d'igualar la seva mitjana anotadora al llarg de la temporada, que són un poc més de 18 punts. És a dir, que sense estar especialment brillant, Nacho sap treure profit de les faltes personals, de qualsevol debilitat que mostri l'equip contrari per a castigar. Vista la falta de Berni, era la primera. La quinta d'equip. Joan Reines. Nou Burboc, intentant guanyar la posició amb Tanoka, i tenim el nigerià. Ella passada a bàsquet. 4-8-5-4. Guanya el Pamesa de 6. No és un matalàs suficient per afrontar el tram final de partit. Queden 7 minuts. Berni, el llançament des de 3. Bum! És impressionant. No té altre qualificatiu. És impressionant. Com té la maneta. Està que se n'ix. Morales. Morales a peu canviat. Ordín. El valor que no entrarà. Rebot poderós ara sí per Alfons Albert. Serenat del joc el Pamesa. 48-57. Guanya de nou. Després del triple de Berni Álvarez. Rodilla amb Morales. No pot rebre tant que la defensa era de Martín Ferrer. Alfons ha d'obrir per a Berni. Finta el llançament, la penetració. 3 segons en zona d'Alfons Albert. Jo crec que sí que són clars. Estava ja Tanoka prou de temps ahir dins de la zona. Alfons Albert, que s'ha trobat amb el mur, que és Imeu Duoc, ha tret la pilota fora. I com que Berni no ha llançat a la primera, jo crec que la infracció és clara i els àrbitres s'han encertat assenyalant-la. El canvi d'Oliet ha entrat Favón, es retira Genes. I allà en imatge estem veient les faltes rebudes. Nacho Rodilla amb 6 faltes és el jugador que més vegades ha rebut els pals dels contraris. I és que Nacho és... Esta és una més de les seues armes, provocar faltes i anar-se'n a la línia de tirs lliures, on és un segur. Favón jugant amb Duoc. Torna a forçar Duoc. El rebot espera Tanoka, no havia tocat l'anella al seu llançament. 48-57, insistim, més 9. El rellotge que corre ara a favor del Pamesa. 5 i mig per arribar a la fi. Nacho jugant amb Tanoka. Tanoka fins a la cuina. El valor que no ha entrat, el rebot de nou, però Duoc. Jo crec que acumula com a mínim el 40% de la feina d'aquest equip. El triple és de Favón. El valor que no entra... El capital rebot. I Tanoka avui està en 3 de 7 en llançaments de camp i només 4 rebots. Això sí, 3 assistències. Este partit no passarà a la història com un dels millors que ha protagonitzat Tanoka. No, de fet, és el pitjor de la temporada. Quant a números, eh? Altra cosa són els intangibles, els que deixen reflectits. Però en això tampoc hem de donar-li una bona qualificació, perquè en defensa la veritat és que no s'ha lluït especialment avui.
Jo crec que Huitanoca s'ha pres un descans. Sí. I Nacho Rodilla, que força una altra falta personal. El Pamés està espesset en atac i Nacho sap com solventar-ho. Força personals i ell, des de la línia de tirs lliures, va a poc augmentant l'avantatge del seu equip. Temps mort, que demana José Luis Oliete. Estem a 4:51 per a la fi del partit. Per cert, eliminat Alfredo Favón. Era la quinta falta personal la que cometia sobre Rodilla. Que no acabarà el partit. Guanya el Pamesa de nou. Esgota ja totes les seues opcions. José Luis Oliete. En un partit en què Rodilla de nou anirà fent incrementar la seva mitjana anotadora. Si aconseguixen cistellar estos dos tirs lliures. Recordem que la mitjana és de 18,5 punts per partit. Que farà créixer un poquet. Ho havies assegurat tu ja, no? Que aniria moltes més vegades a la línia de personal. I així no està sent. És una qüestió lògica. És el que més té el valor i és el que major pressió rebrà. I al Lleó se li suposa la mínima capacitat de sacrifici com per a defensar intensament el que queda de partit. Per cert, en la classificació d'anotadors, Nenad Markovic, que estava al 12, amb 11,25 punts. També vorà mermada la seva anotació per partit. Nacho Rodilla. Erra el primer. De tot això, se li ha assenyalat antiesportiva, a favor. Aconseguia, no, que era... Sembla tècnica, a Oliete. Tècnica, sí, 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 tècnica, a Oliete. Mirant els números i la classificació, ens ha passat esta tècnica, José Luis Oliete, dos llançaments per a Rodilla per la falta personal, dos més per la tècnica. Ja n'ha errat un, el primer de la primera sèrie. 13 de 14, un 92% i 19 punts per a Nacho. I 20. I 14, com el número de victòries que esperem que sume avui el Pamesa entre ACB i Europa. Sí, este partit no era per a supersticiosos, es deia. El Pamesa havia sumat la victòria número 13. Però en qualsevol cas, la novena de la Lliga està a punt de caure. I la quinta Europa el converteixen en un equip amb 14 victòries consecutives i les que poden caure, perquè si no perd intensitat i cau en la relaxació, el calendari la veritat és que el té certament favorable. Ja ho hem comentat, però en tot cas repetim que després de jugar este partit ha de rebre el Gijón. Posteriorment rebrà el Nicòsia, viatjarà a Cantàbria, a partir que també podrem veure en punt 2. Rebrà el Tartú i rebrà el Breogán. Un calendari molt, molt assequible com per acabar plantant-se en 20-0. Ja sabem que és molt complicat, que és molt difícil. Però favorable està. Rodilla, jugant amb verd. Valor per a Alfons Albert. Anotada de Morales, que no s'ha xiulat. La penetració de Berni. La falta personal sobre Berni Álvarez. El públic ja fins i tot passa, eh? Perquè en l'últim segon una falta... Jo crec que clara. De Marcaccini, que per cert fa dos temporades disputa la Lliga d'estiu amb el Pamesa València d'Alcoi. Sí, sí. Sembla que el seu germà és millor jugador, no? El que Giancarlo, el que juga a l'Unicaja. Sí, germà de l'altre Marcaccini, de l'Unicaja. Este també té passaport italià i a més ha jugat com el seu germà a la Benetton Junior. Després va disputar una temporada només a la Pepperdine University i altres dos a la de Virgínia.
En Pepperdine estigue, bueno, la mateixa universitat en la que es va formar Antonio Martín. Exjugador del Real Madrid. Bueno, més que res anar allí a recuperar-se de les greus lesions que estava patint. I prematurament retirat del bàsquet. I avui en dia broker, eh? De Merrill Lynch, una empresa que gestiona valors bursàtils. Com canvia la vida, eh? Quinta falta personal també d'Oduo, que no s'havia donat. Estava preparat per al rebot. Va abandonar també la pista, entra Chagoyen. El partit jo crec que el podem donar per solventat a favor del Pamesa. Guanya de 12. I falten 3 minuts i 13 segons. De 14, perdó, 48-62. De 14 més 14. I a més, Anoka pot optar l'avantatge a 15. I una volta més el Pamesa, que tindrà un final de partit tranquil·let. Sí, còmode. De totes maneres, jo ja t'he dit que Miki Vukovic, quan arriba al vestidor, no estarà content. No, sí, no està mai. Perquè la veritat és que el Pamesa avui també és normal, perquè són molts partits acumulats, es visitava el cuer de la Lliga CB, doncs que ja ets a certa relaxació. El contracol de Luengo, després d'un poderós rebot de... Però no que ve, rebot. Rebot amb poc, si és que no toca ni l'anella, el triple de Marcaccini. Però en qualsevol cas, el valor llarg a Víctor Luengo li permetrà fer dos tirs lliures. El capi que estarà en l'All-Star de Manresa participant en el concurs d'esmaixades. Ja veurem què ens prepara allí Víctor Luengo. A rates dos i recupera el rebot Víctor Luengo. Per cert, encara no és oficial, però segurament Miki Vukovic haurà de dirigir el combinat de jugadors estrangers. La veritat és que no li fa massa gràcia. No, pel tema del viatge, no? Sí, però no, ja ha arreglat el Pamesa un xàrter per a viatjar a Sadar. És un cap de setmana, l'All-Star de Manresa, en què després, a veure Berni, bum. Bum, bum, bum. 3 de 3. Morales, la penetració de Morales. El tap amb falta personal inclosa d'Alfons Albert. Deia que no li feia massa gràcia a mi qui estarà a l'All-Star de Manresa perquè es juga el partit decisiu per a assegurar-se la primera plaça del grup de la Saporta a Sadar, a Croàcia, contra el KK. Però a la fi s'ha solventat tot, organitzant un vol xàrter, i d'aquesta manera no hi haurà esperes ni transports. 48-66. I Morales, que només ha pogut encistellar un tir lliure. Jo crec que ninguna sèrie de dos ha pogut completar el 10-8, no? Pues no, perquè... Bueno, sí, l'únic ha sigut Alfredo Favón, que ha anotat els dos llançaments de què ha disposat. 2 minuts i 9 segons. Anem a marcar-nos com a objectiu, arribar al més 20. Està el Pamesa en més 17. Baló interior per a Tanoka, que no arriba a agafar el nord-americà, entre d'altres coses, perquè l'havia agarrat el braç Martín Ferrer. I Nacho, que assumia un poc ahir la culpa, no?, en la passada per a Tanoka. El valor era franc, però és que no ha pogut anar a buscar-lo. Estava agafant-lo del braç. Marcaccini. S'ha passat el temps ja pràcticament el Pamesa, tot i que Miki reclama intensitat. Recupera Alfons Albert un valor. No ha pogut acabar d'agafar. Li queden 10 segons de possessió al Lleó. Feines. Dins la cuina. A maquillar estadístic és un Haynes que la veritat és que avui no ens ha demostrat el talent que hi, sens dubte, a 3 hores. I jo crec que avui també pot haver signat un poc la seva sentència, no? Luengo ha quedat a meitat penetració, no ha pogut encistellar, tampoc ha agafat el valor. Ahí tenim el capità del Pamesa València, reculant cap a la seva zona. 1 minut i 14 segons queda de partit. El municipal de Lleó, 9a victòria consecutiva del Pamesa, 3 d'avantatge sobre el Futbol Club Barcelona. Espectacular inici de temporada de l'equip, no es cansem de dir-ho.
y sorprendan que el Pamesa estiga como está, como que el Barcelona o el Real Madrid, entre altres, hagin perdut els partits que han perdut. Recordem que el Barça ha perdut a Gijón, a Lugo i a Canàries. Ni més ni menys. Ha recuperat ara un valor Marcaccini, que li deixa Haynes. Morales, fins la cuina bàsquet. 55-66. Guanya el Pamesa d'11. 30 segons queden perquè acabi el partit. Segurament el pitjor partit del Pamesa. Segurament no. Segur, no? Sí, sí, segur. Dels que hem vist, sens dubte, el que menys intensitat ha posat l'equip de Miki Vukovic. El pitjor partit del Pamesa, no obstant, jugant malament, l'acabarà amb victòria. Davant un rival que tornarà mantindre la cua de la classificació. Un altre llançament últim de Haynes, 55-66, 11 punts d'avantatge per al Pamesa València al final d'este partit al Municipal de Lleó. Xiulits del públic, desaprovació cap a l'actuació dels seus jugadors. Novena victòria consecutiva del Pamesa, encara que Virt no vulga que ho vegem. Així que deixem les coses. No, no està molt content de la seva actuació personal. Encara que hi haurà que afegir-se a l'alegria de l'equip per la victòria dels aficionats del Pamesa, així com el bàsquet en general de la comunitat valenciana. Nosaltres ens acomiadem des de Lleó, no sense va recordar Fermín, que esta vesprada... Tenim bàsquet, parlarem d'esta victòria, sens dubte, i de més coses. I de moltes més coses en el programa habitual de Punt 2. Bon dia des de Lleó, disfruten del bon bàsquet. Adéu.